la veritat que ens agrada molt el que fem, potser massa, i és difícil trobar algú a qui agrada tant parlar dels contes, no? De contar, i del que significa escoltar els altres també, no? És difícil i no sé si malaltís, eh? Perquè a vegades ja tenim converses que, no? Tenim converses de, ostres, perquè en tal conte, no? Que acabem com ja no analitzant, no? L'estructura d'un conte, que hauria de ser lo bàsic, sinó, no? Donar-li tot i ser cos, o bueno, això que va passar en tal lloc, o mira quines coses passen al cap de la història que fa que canvien, no sé, coses que igual ja no van ni per ofici, no? Que, com vas dir-te una vegada, que tenim passió per l'estètica de les històries, no? Sí, suposo que també tenim una conversa que no s'acaba mai, que té que veure en aquest interès comú i que moltes vegades és perquè el nostre ofici és molt solitari, no? Contant, estem contant i estem amb persones i compartim moltíssim, però aquesta part de reflexió sobre el que fem, aquest neguit que tenim de ho estem fent bé, què estem fent? Ens porta a no perdre aquest contacte, no? Jo me recordo moltes vegades estar en un poble perdut de la, jo que sé on, i pensar, ah, sonen les campanes, vaig enviar-li a Almudena, o ah, hi ha un bando molt friqui que diuen, avui n'hi ha cuentos, aquí li ho envia, Almudena francès. Sí. O l'altre dia que te vaig enviar, no? Que me'n vaig a caminar i me vaig trobar tres dones que estaven fent una trobada de a bon llama tu puerta. I va ser, no? Les vaig perseguir en el telèfon i va ser molt divertit, no? I que això també és material després per a... Igual no, igual després no vas i ho contes, que sí, que hi havia coses en aquesta conversa molt comptables, però sí que el quedes molt en la manera en com parlen, en el que diuen, en el que no diuen, en el que riuen i no han dit res, però han rist totes perquè tots sabien de què, no? I això després pues, ho aprofitem, no? Ara que estem parlant, pense, en realitat, més que parlar sobre els llibres o sobre els contes en si mateixos, és com quan passa alguna cosa que ens fa pensar en els contes, no? Com aquesta cosa de mirar el món i dir, mira això, no? En el que és molt quotidià o en el que és molt normal. És que aquí vas a dir-li això, saps? Tu vas en la vida normal, no? Passen coses i dius, ostres, clar, és que això és un motiu d'un conte total. Aquí vas a dir-li, no? Ja. Vas a dir-ho a una companya de feina, no? O d'ofici, perquè ho dius per ahir i te miren mal. Al llarg dels anys aquesta conversa també ha canviat molt, no? De coses que ens interessaven, ens preocupaven, hi havia una cosa molt de què estem fent i com ho estem fent i d'anar a buscar referents. Que jo recordo una vegada, fa molts anys que parlàvem, tu me dies, és que no tinc cap referent de dona narradora, no? En aquest moment tu me dies, és que abans que jo em dedicara no n'hi havia cap dona que jo coneguera. Jo no coneixia, sí que n'hi hauria, però clar, jo no en coneixia. Per això no, també de vegades és aquesta necessitat d'anar-les a buscar, perquè clar que existien, no? I totes les dones han contat i conten, no? Però sí que és de veres que com a dona pública, que mal queda això. Dona pública, ja... No, dona són moltes coses. Dona de tot. Ja, és a dir, dona de l'ofici també. De partint de la base de que tots tenim alguna cosa que contar i que tots ho fem d'una manera... que tots li aportem, no? El relat, sempre estem contant un relat, encara que estem contant la nostra vida, és un relat que hem fet de la nostra vida. Doncs partint d'ahir, clar, m'interessa molt com la gent conta, perquè per a mi són referents de com contar. Jo tinc com una part molt nostàlgica, romàntica, que he de reconèixer, com si fora del segle XIX, que és que a mi m'agradaria que aquests contes que estan en els llibres, pues anar pel carrer, com qui diu, i parar-me ahir que me'ls contaren. I és una cosa que no me passa. No? I al mateix temps també tinc una part que de sobte m'avorreix molt això i m'interessa molt el que passa al meu voltant. No? I al final, doncs, entre una cosa i l'altra, és el que faig la faena. No? Crec que això, i en això, aquests anys d'investigació, de, no? de llegir, d'anar a cursos i tal, sí que crec que m'ha ajudat, no? Poder obrir la mirada i no quedar-me només en una cosa o en altra, no? Sinó tindre aquesta llibertat que potser un acadèmic no la té, perquè ell estudia el que estudia. I en aquest sentit, nosaltres tenim molta sort. Per exemple, els contes de Llop i la Rabosa, que són contes que encara se conten, però per a mi sí que és emocionant, no? Perquè està viu i és el que passa. Pues, si és això el que passa, pues... I te dona permís, no? Que és el que dèiem. Si escoltes algú de manera oral contar alguna cosa que tu sempre has vist en un llibre, escoltar-li-ho dir te dona permís a tu per a dir no, és que si hi havia raboses, què parlaven, no? Perquè no és una cosa que tu has llegit, no? És que encara no està viu, no? La memòria està viva. És un camí compartit. El fet de buscar, no? De buscar en l'oralitat allò que està escrit, però buscar-ho encara en l'oralitat crec que és un camí compartit amb altres narradors
però que no és l'únic camí per a contar contes. Mm. Que es poden contar contes i la majoria de narradors meravellosos i meravelloses que conten contes no se dediquen a buscar en la oralitat, no? Però nosaltres sí. És una forma d'art que a mi m'agrada sobretot perquè, bueno, és com la part bona i no tan bona, que és molt senzill i pot passar en qualsevol moment i això fa també que no rep molt de reconeixement, però al mateix temps és molt màgic, no? Perquè és molt potent, és molt poderós, no?